Jo és que el que m'agradaria, jo veig que molta gent i quan parla diu que està d'acord amb el que es planteja en l'Ajuntament de Vic, però és que això planteja un problema, i és que cap de les solucions que suposadament diuen que estan donant soluciona res. No soluciona res, excepte que la gent pensi que quan surtin de Vic no aniran enlloc, que és mentida. Primer, perquè el Cos Nacional de Policia no pot repatriar tota la gent que està en situació irregular. En segon lloc, perquè, com s'ha dit aquí, algunes de les contingències que es cobreixen als immigrants estan fetes en benefici dels propis autòctons, perquè tenir una persona amb malària pel carrer és la pitjor cosa que ens podria passar. Per tant, és evident que alguna cobertura sanitària han de tenir. En tercer lloc, perquè no depèn ni de l'Ajuntament ni de la Generalitat de Catalunya, per molt que s'empenyi el senyor Anglada, no es pot resoldre res, ni des de l'Ajuntament de Vic ni des de la Generalitat de Catalunya. Més encara, s'acaba de signar un pacte nacional de la immigració, que així està dit, per la major part dels partits polítics, en el que tot això que es diu que està tothom d'acord, el Parlament ha dit que no està d'acord. Però és que encara que no estigués d'acord i digués, bueno, ara què anem a fer amb els immigrants? No podem fer absolutament res. No pot fer ni tan sols res la senyora de la Vega que diu que la frontera és una finestra. Sí. Perquè la frontera és Europa. I nosaltres som responsables del tros de la frontera que li correspon a Espanya. I d'aquesta frontera és responsable el Cos Nacional de Policia. I el Cos Nacional de Policia, un cop han entrat, ja té moltes dificultats per treure la gent. Per tant, no empadronar-los no soluciona res. Denunciar a la policia a les persones que són irregulars pot ser un compliment de la llei d'estrangeria, perquè allà diu que es pot comunicar a les persones que estan en situació d'irregularitat, però el següent pas quin és? És a dir, després de dir que el denunciaran, què? O sigui, que la gent es pensa que o estaran a Vic corrent pel carrer sense la targeta sanitària o s'aniran a la població del cantó, que per tant es plantejarà el mateix problema? És a dir, que quan diuen sí, sí a què? A mi m'agradaria que entenguéssim que cap de les solucions que suposadament s'estan donant des de l'Ajuntament de Vic, sigui enduriment de no sé què o de no sé quantos, no és cap solució a res, perquè no tenim cap competència, ni a l'Ajuntament, ni a la Generalitat, ni tan sols a Espanya. L'única cosa que pot fer Espanya és controlar millor la seva frontera, que ho ha fet de pena. I regularitzar els immigrants no serveix per res, perquè ja van fer una regularització al senyor Zapatero l'any 2004, i el que ha significat és que més gent pensi que Espanya és el paradís de la irregularitat immigrant, i per tant que encara vinguin més. Per tant, jo no sé ni si el senyor Viladabadal què pensa que solucionarà amb això, ni el senyor Anglada què pensa que podria fer des del Parlament, perquè no es pot fer res, perquè no hi ha cap solució que es pugui donar des de les instàncies, ni municipal ni autonòmica. No hi ha cap solució. No existeix aquesta solució. Per tant, que no li venguin a la gent sopars de duro, perquè no hi ha solució jurídicament parlant, una altra cosa és que canvies la llei d'estrangeria i diguéssim, ara posarem uns pinxos a la porta, a tota la frontera, i no deixarem entrar ningú i que es quedi clavat a dalt, i què, que no ho farem això? No es faria, perquè som una finestra. Doncs tot això que diuen és punyetera mentida, no poden fer absolutament res, estan venent fum, l'alcalde, el de l'oposició i el Lucero de l'Alba, i els que diuen ara que estan d'acord, Esquerra Republicana, van ser els primers, perquè el secretari general d'Immigració de la Generalitat és d'Esquerra Republicana, els primers que van dir, pobrets de tots aquests, que vinguin, que ja els acollirem. O sigui que, a sobre, doble moral.